Amb el mar al fons i la veïna comarca de la Safor, la Vall d'Albaida està envoltada de muntanyes. La Serra Grossa a la Solana fitant amb la costera, la Serra del Benicadell a l'Ombria i la Serra de la Mariola al seu costat, compartida amb les comarques veïnes del Comtat i l'Alcoià. La xarxa hidrogràfica que formen el riu Albaida, el Clariano i el Micena, rius de vegades incontrolats, la recull l'embassament de Bellús, obrint-se camí per l'estret de les Aigües, pas natural amb la costera. Altres rius, com ara el Vinalopó i el Vernissa, que naixen a la Vall d'Albaida, van a regar altres comarques. Una comarca en la qual conviuen la tradició agrícola i el desenvolupament industrial. Vinyes, oliveres i arbres fruiters al costat de naus industrials de tot tipus. Una comarca rica i variada amb diversitat de recursos econòmics. Una comarca plena de cromatismes i de contrastos. Una comarca en la qual els seus habitants saben viure al ritme tranquil dels pobles menuts i gaudir dels racons més emblemàtics del seu paisatge. Cada poble té cura de la seva conservació. Una conservació per l'avui i pel demà. La Vall d'Albaida, el nostre territori.